Aquest dimarts va tenir lloc la jornada cap a una oferta d'habitatges assequibles on es van presentar propostes per fer front a l'emergència habitacional del municipi. A més del regidor d'Habitatge, Benet Fuster, hi van participar Carme Trilla, presidenta d'Habitat 3, i Maria Josep Lázaro, de la cooperativa Cel Obert. L'Ajuntament de Cardedeu vol utilitzar els pisos buits dels bancs per fer-hi lloguer social i oferir habitatges assequibles. Aquest ha estat el tema de la segona jornada de Cardedeu en transformació. Els dos problemes principals són assegurar el reallotjament i facilitar l'accés del manteniment a col·lectius amb dificultats econòmiques. Les coses que farem bàsicament és això, és adequar els habitatges del propi ajuntament en primera instància. Nosaltres tenim uns habitatges aquí al costat, com tants altres ajuntaments. Hi ha un instrument que ara, òbviament, també està sobre la taula i que tothom coneix, que és la compra d'habitatges al mercat lliure. Pot ser exercint el dret a tanteig i retracte, que vol dir, bàsicament, adquirint habitatges a les entitats financeres quan aquests s'han quedat habitatges fruit de processos d'execució, però també en podem comprar, perquè les entitats financeres tenen molts habitatges que tenen moltes ganes de treure's de sobre. L'estudi fet per la cooperativa Cel Obert ha comptabilitzat 430 pisos buits a Cardedeu. Mobilitzar-los pot ser una estratègia eficaç per garantir el seu dret abans que construir nous immobles. El tema d'aquest del lloguer forçós, tenim el registre, tenim la llei de l'impost i tenim, naturalment, la llei 1424 del 2015, que és la que ja obliga a no poder desnonar una família, sinó que l'has de deixar en lloguer social o que l'administració la reculli. No? Jo penso que totes aquestes legislacions són molt bones i van, diguem-ne, tancant el cercle en la capacitat de les entitats financeres. En els últims mesos, l'Ajuntament ha demanat als bancs amb immobles buits que en cedeixin una part. Serà aleshores quan l'Agència d'Habitatge de Catalunya els assignarà persones inscrites al registre de sol·licitants. 140 robatoris a Cardedeu en el que portem d'any. Tot i ser menys que l'any passat, la ciutadania ha emès el missatge Stop Robatoris. Recentment hi ha hagut 24 episodis de vehicles forçats. Aquesta situació, però, sembla que ja està resolta. Més robatoris a la comarca del Vallès Oriental, sobretot en poblacions on hi ha habitatges aïllats. A Cardedeu n'hi ha hagut 140 propietats durant el primer trimestre, el que és menys, però, del que hi va haver l'any passat. Tot i així, han sortit missatges per part de la ciutadania amb el lema Stop Robatoris a Cardedeu que xoquen amb l'Ajuntament. Però la situació no és una situació extraordinària. Fa mal perquè genera un debat i genera una altaveu que és improcedent. El que sí ha estat més anòmal són els robatoris d'elements de dins dels cotxes. En total són 24 vehicles afectats. Tot i això, els episodis haurien conclòs després d'haver localitzat a les persones delictives. S'ha pogut localitzar la persona o dues persones que efectuaven aquests fets i ja estan imputats i, per tant, el tema s'ha reconduït, de fet, molt, molt profitosament, en aquest cas, per nosaltres. La policia es manté alerta i demana la col·laboració de la ciutadania avisant les patrulles si detecten algun fet fora de l'habitual. Des de dilluns i fins al 29 d'abril, els centres escolars faran les proves de tercera primària que preveu la LOMCE. Molts centres d'arreu de Catalunya s'hi han oposat, ja que creuen que fomenta la competitivitat i no tenen en compte alguns aspectes pedagògics alternatius. No és el cas, però, de l'escola Les Aigües. Són les proves diagnòstiques de català, castellà i matemàtiques imposades per la LOMCE als alumnes de tercer de primària. És el segon any que se celebren i les escoles tenen de marge fins al 29 d'abril. El centre Les Aigües ha començat avui amb l'avaluació numèrica i la comprensió oral i lectora de llengua catalana. A diferència de les competències bàsiques, aquestes són de correcció interna. El centre el que fa és corregir-les, treure conclusions i a partir d'aquí tens capacitat de maniobra durant 3 anys per poder incidir en els aspectes que han sortit més fluixos. I tot i que no és el seu cas, hi ha centres en contra d'aplicar un model d'avaluació pedagògica únic. Per molt que tinguis un model pedagògic alternatiu, tothom ha d'aprendre a escriure, tothom ha d'aprendre a resoldre un problema de matemàtiques, tothom ha d'aprendre a expressar-se oralment, tothom ha de comprendre el que t'estan dient a nivell oral i tothom ha de comprendre quan està llegint un text. La setmana vinent, doncs, els resultats s'enviaran al Departament d'Ensenyament, que posteriorment els retornarà baremats.
300 professionals de l'atenció primària de la salut de l'àrea metropolitana nord reunits divendres passat a la segona jornada de benchmarking a l'Auditori de Llinars del Vallès. Els equips directius dels centres han compartit pràctiques i experiències per treballar en xarxa i millorar l'atenció dels usuaris. Gairebé 300 professionals de l'atenció primària de salut de l'àrea metropolitana nord reunits per compartir experiències i resultats. Resultats assistencials, de satisfacció de pacients i tot allò que fan cada dia. Volen que tots els centres treballin de manera més igualitària i millorin l'atenció als usuaris. Grups de millora dintre dels equips d'atenció primària, tallers d'alimentació saludable, maneres diferents d'organitzar les tasques, són de molts tipus. Són en relació amb la població i en relació també a l'organització interna dels equips. Som un territori amplíssim, amb moltíssims professionals i realment és portar experiències d'èxit d'altres territoris, doncs crec que ens pot ajudar. Un exemple d'èxit n'és el cas que han compartit des del centre de Barberà. A través d'un grup multidisciplinari, una reestructura en les agendes i una millor accessibilitat entre usuari i metge han reduït la demora de 14 dies a 6. No hi ha urgència, això estava prohibit dir-ho. Però clar, tots ens van sortir i és un esforç de tot l'equip perquè és un procés que ho vam fer seu. El Vallès Oriental, però, és la comarca amb el millor posicionament a nivell de resultats. Tot plegat dins la segona jornada de benchmark a l'Auditori de Llinars del Vallès, organitzada per l'Institut Català de la Salut. Fa 8 anys que Cardedeu Respon organitza una recollida d'aliments per a les persones més necessitades del poble. Durant tot el dia de dissabte es van donar productes als 5 punts diferents de recollida. Com és habitual, els aliments més recaptats van ser llet, oli, llegums cuits i arròs. En total van recaptar 3 tones d'aliments. Ara ho entregaran a Càritas Cardedeu i serà aleshores quan, en col·laboració amb els serveis socials, faran el repartiment a les famílies amb greus dificultats econòmiques. Aquesta iniciativa popular és promoguda per ciutadans i entitats del poble. Ara mateix, per portar-vos això, que tot això és per vosaltres. Ah, val. Vale. Gràcies. Això ara s'entrega ja directament aquí a Càritas, a Cardedeu, que en col·laboració amb serveis socials de l'Ajuntament ens fan el repartiment, em sembla que és quinzenal, les famílies de Cardedeu que ho necessiten. I avui us avancem en exclusiva el joc lingüístic que començarà dissabte per Sant Jordi a 34 comerços de Cardedeu. El que pretén és promoure l'ús de la llengua catalana al comerç d'una manera lúdica i engrescadora. El concurs consisteix a trobar la frase que s'amaga darrere d'uns jeroglífics. Veiem-ho. Aquestes són mostres dels 35 cartells que es trobaran en diferents comerços de Cardedeu a partir de Sant Jordi fins al 31 de maig. Són part d'un joc, el joc Endevina-la. A través d'una pregunta, el jeroglífic ens dona la resposta. I què cal fer per participar? Han de demanar a la persona de la botiga o a les persones que estiguin a la botiga una butlleta per participar-hi. Emplenar-la, la solució del jeroglífic, i deixar la butlleta a la persona de l'establiment. Són encaixos lingüístics. 2 + 3, que és una suma, 2 + 3, doncs són dos mestres. Les lletres són exactament les mateixes, la D, la O, la S, la M, la E, la S, etc. L'únic que queden agrupades de forma diferent i potser sonen diferent. La clau és pensar sempre en català i saber interpretar el dibuix partint de la pregunta que és la pista. Després de trobar l'encaix lingüístic, el somriure ve sol. Queda un ou. I és que avui en dia encara falta perdre la por de jugar amb la llengua. De donar-li vivor a la llengua. I donar-li vivor significa que una persona s'anima a aquests aspectes creatius que potser no són directament normatius i que també hi ajuden. La idea va sorgir de l'Oficina de Català de Canovelles fa 2 anys per tal de dinamitzar els comerços vinculats al voluntariat per la llengua. A Cardedeu encara no s'havia fet mai un joc d'aquestes característiques. Serà el 10 de juny quan tindrà lloc el sorteig públic de les butlletes encertants i es donaran els 3 vals de diferents imports segons les categories. I avui volem conèixer una mica més sobre l'evolució del topònim de Sant Antoni de Vilamajor. De fet, es coneix amb aquest nom des de la instauració democràtica a Catalunya el 1975, però abans s'havia anomenat de 5 maneres diferents. La població de Sant Antoni de Vilamajor va assolir aquest nom després de la instauració democràtica a Catalunya. Ara bé, si anem més enrere, veurem que ha variat fins a 6 vegades. La primera referència documental que nosaltres tenim de l'existència
d'un nucli habitat aquí a Sant Antoni Vilamajor és del segle IX, en la qual va rebre el nom de Vilagoma. Posteriorment, al segle XV, va passar a anomenar-se Vilanova de Vilamajor. Això va perdurar fins al segle XIX, al 1843, quan el Sant Antoni Vilamajor i Sant Pere Vilamajor es van cindir, es van separar, va haver una secessió i aleshores el poble es va passar a anomenar Sant Antoni de Vilanova de Vilamajor. Posteriorment, durant l'època de la República, va perdre el Sant Antoni i es va passar a anomenar Vilamajor. A l'època franquista es va dir Sant Antonio de Villamayor i després, durant la restauració democràtica, es va passar a anomenar Sant Antoni de Vilamajor. A dia d'avui, la gent que hi viu l'anomena Vilamajor. Alguns dels que hi han estat tota la vida li diuen Vilanova i els visitants Sant Antoni de Vilamajor. Aquesta població és el clar exemple del desenvolupament que va haver als segles XV i XVI. Gràcies al desenvolupament de les activitats de muntanya. Sant Pere, com era un tap, vull dir, no hi ha carreteres més enllà, el poble que es va desenvolupar és Sant Antoni. I, de fet, és una de les poques poblacions que té mostres de restes toponímiques de l'època sarraïna. El Fou, que és el cossi, vol dir districte, i Sant Julià de Rifà és ripa, que significa molí en sarraí. I seguim parlant de cultura. Ara us mostrarem la conversa que vam tenir amb en Quim Masferrer, o més conegut com el Foraster, després de l'actuació de la setmana passada de l'obra Temps. Temps és un espectacle en el que jo em plantejo com a autor què passaria si em quedessin només 90 minuts de vida. Aquesta pregunta tan fàcil, perquè mira que és senzilla, és de resposta complicadíssima. Pot criticar tot, es pot posar amb tothom, i al mateix temps també hi ha espai per l'humor, que és un espectacle d'humor, però és una tragicomèdia. Per tant, hi ha moments tràgics i moments còmics. I aquesta paleta de colors a mi m'agradava molt. I quan em va venir aquesta idea, la vaig titular Temps. I dic, va, els darrers 90 minuts de vida d'un personatge. Som-hi, Quim, comencem a treballar. Jo en sóc l'autor, però he comptat amb la direcció de tot un referent per mi, que és en Ramon Fontserè, del Joglars. Quan era adolescent em diuen, hi haurà un dia que en Ramon del Joglars et dirigirà, i jo diré, no pot ser això, no m'ho crec. Per tant, doncs, he complert una miqueta un somni. La meva pretensió no és la de llançar missatges, sinó la d'explicar coses i compartir-los amb un públic, com en el cas d'avui a Cardedeu, que a més és molt content perquè la platea estava plena. Doncs compartir això per mi és la màgia del teatre. No? M'ha semblat una obra molt bonica i molt de comèdia. I vostè, què li ha semblat? Doncs jo, a mi se m'ha fet curta. La veritat és que m'ho he passat molt bé. Tenia bones referències, me n'havien parlat molt bé i corroboro que aquesta informació era correcta. I ara parlem de l'Aula de Cultura i les seves trobades al Centre Cultural. Fa dues setmanes la sessió es va haver d'anul·lar, però dimecres passat Carles Capdevila va visitar Cardedeu i ho va fer amb la seva conferència Educar amb humor. Quatre fills d'entre 7 i 20 anys, tots de la mateixa dona, com va remarcar durant la xerrada, li han donat moltes experiències que ara ha recopilat en forma de monòleg. Durant la xerrada va remarcar la gran diferència que hi ha entre nens i adolescents i com varia la paternitat i les pors que s'experimenten durant tants anys. Ell mateix va remarcar que la seva missió a la Terra és espavilar els petits i controlar els més grans. Una xerrada plena d'anècdotes i d'històries que van fer riure el públic assistent a l'hora que aprendre a educar millor amb una bona filosofia. A mi una mare m'ho deia, ui, veuen molt, que no es veia res perquè l'aigua estigués a la meva temperatura, que s'està sonat, però no s'està tan mal. He tingut temps de perfeccionar molt la tècnica i... Dissabte passat, Sevilla no va ser l'única que es va vestir de gala. Cardedeu també va celebrar la Fira d'Abril. Unes 100 persones es van trobar al Parc del Pompeu Fabra per lluir vestits de flamenc, ballar sevillanes i menjar peix fregit. Van ser-hi tot el dia adults, joves i petits, i ballant sense parar sota aquestes bombetes de colors. Des de divendres passat, el Futbol Club Cardedeu ja pot divinar que ha arribat als seus 100 anys de vida. A finals de la setmana passada es va inaugurar la seva celebració oficialment. Es va fer al Centre Cultural de Cardedeu amb la presència de l'alcalde, Enric Oliver, i la regidora, Marta Cordomí. El programa d'actes d'aquest aniversari només ha fet que començar. El proper acte agendat és pel dia 5 de maig, amb una xerrada a càrrec de tècnics com Paco Seirulo i Joan Vilà sobre la metodologia de Camp Barça.
i el calendari de propostes futbolístiques seguirà amb curses, exposicions i partits amb jugadors veterans del club. Doncs això, jo vaig arribar amb el 75 aniversari aquí al club i ara doncs estar com a coordinador al centenari, la veritat és que, bueno, molta il·lusió, eh? Moltes ganes de fer coses, d'anar sumant. Em fa molta il·lusió, sobretot pertanyar dintre de l'equip, d'estar a l'equip i estar rodejat de gent que som la majoria del poble. Portem des del 14 d'agost treballant, 4 dies d'entreno, 3 dies d'entreno, caps de setmana, molt esforç, molt gimnàs, molt camp, moltes xerrades de l'entrenador. La veritat que ens ho estem treballant i estem ara mateix primers i és a base de que ens ho estem guanyant tots, l'equip, el cos tècnic i la directiva i tothom. Perquè vostès han sigut firmes en lo bo i en lo dolent. I fins aquí arriba el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació us deixem amb un programa de microtips sobre l'alimentació durant l'embràs i un batalletes de la Creu de Terme del Padre Coloma l'any 1992. Ens tornem a veure dilluns vinent. Bon cap de setmana.